Bé, bona nit a tothom. Em fa molt difícil, estic molt nerviós, la veritat. M'havia preparat un escrit, no sé si sabré llegir-lo, perquè em sap greu que ha vingut molta gent i tots no hi cabeu i això em posa molt nerviós. I us vull agrair moltíssim que estigueu avui aquí. Jo volia convertir aquest acte en una mena d'acte, una petita festa de la poesia, perquè la poesia per mi és molt important. Però bueno, anem a parlar una mica de per què estem aquí d'aquest llibre, no? La memòria és l'únic que ens fa immortals. No oblidar les persones que hem estimat, que estimem, ens ajuda a ser millors. La memòria històrica ens ajuda a avançar com a societat. Per això em crema, i en aquest sentit em crema molt, que abandonem la memòria, la individual i la col·lectiva. A mi m'agrada de tant en tant llegir al dia, quan em llevo, les efemèrides del dia, que m'agrada molt la memòria, la història. I resulta que avui, un dia com avui, 16 de desembre, van néixer 3 persones que escrivien molt bé. Un a través de la música i l'altre a través de la paraula. Tal dia com avui va néixer el poeta Rafael Alberti, aquell home que deia que les paraules abren puertas sobre el mar, i li dedico un petit homenatge. Un dia com avui va néixer també en Beethoven, el magnífic Beethoven, el que deia que la música és una revelació més gran que tota la sabidoria i la filosofia. Y deia també: recomendad a vuestros niños la virtud, solo eso y no el dinero puede hacerles felices. També un dia com avui va néixer la novel·lista anglesa Jane Austen, coneguda per la novel·la Sentido y Sensibilidad i altres, que deia una cosa així, per exemple, deia: el veritable amor no és cec, accepta, respecta i tolera. Bé, això era per recordar, perquè aquest llibre bàsicament va de memòria. Memòria íntima, memòria col·lectiva, memòria de la ciutat que estimo tant, que és Terrassa, que és la que em va veure néixer, memòria d'una època molt determinada, que és l'època dels anys 60, una ciutat que no té res a veure amb la que ara estem vivint, una ciutat plena d'obrers, de fàbriques, immersa en una dictadura brutal. Però bueno, jo tinc uns records de la infantesa molt macos, molt bons. I quan analitzava això veia, ostres, la família. La família és una cosa important, molt important. Ens ajuda a arrelar a la terra, a la societat, i no em refereixo al concepte tradicional de família. De fet, hi ha una persona, concretament, que m'ha agradat moltíssim, Kiko Veneno, que és un cantautor, diu: fui bohemio, pero pronto me surgieron las inclinaciones familiares. Es una forma de amar que me gusta. O en Gandhi, el gran pacifista, que també m'hi sento molt representat, que deia: para una persona no violenta, todo el mundo es su familia. Per tant, parlar de la família, de les persones que t'estimes, ha sigut un exercici dur, però a la vegada molt reconfortant. I aquest llibre el vull dedicar especialment a la meva família, l'actual. I el dedico de tot cor a la Teresa, que és la persona que crec que no es pot estimar més de com estima ella, companya de tota la vida, de forma desinteressada, sense esperar res, i això ho deia un gran filòsof, que és Sant Agustí. Sant Agustí deia que estimar i l'estimació de veritat és la que no espera res a canvi.
Doncs ella estima d'aquesta manera i jo sempre he intentat retornar-li aquesta estimació. El fruit d'això han sigut dos fills magnífics, el Pau i la Laura. El Pau avui no pot estar aquí perquè el tenim treballant a la Bretanya, però segur que ens està seguint amb el pensament i amb els sentiments, perquè ell també és un petit poeta. El Tiago, el company de la Laura, un gran descobriment, un portuguès meravellós, i la meva neta, la Clara, que pobreta avui no pot venir perquè està malaltona. Però ella, la Clara, la concebeixo com un fil de seda suau i bellíssim, que és la que ens assegura poder anar teixint un futur d'esperança. Aquesta és la Clara que jo veig. Bé, el llibre espero que us agradi, és com jo em sé expressar a nivell poètic. La poesia ja sabeu que és la manifestació, diuen, de la bellesa, dels sentiments, per mitjà de la paraula, i ajuda a fer sortir emocions en el lector o en el que escolta. Jo ho he intentat. Ho he intentat i espero que us agradi. Però com que tinc, ja ho sabeu, aquesta falera de lluitar pels drets humans, que és un del meu motor d'aquesta vida, per això he convidat a la Isabel Marquès, la nostra síndica, ara ja ho podem dir, sí, no oficiosa, però oficiosament, però va guanyar l'altre dia, vam arrasar. La Isabel Marquès m'acompanya durant aquests últims anys en aquesta lluita pels drets humans, amb aquesta tasca feixuga. I què haig de dir a la Isabel Marquès, una magnífica persona que es creu els drets humans. I jo també he après últimament que a través de la poesia també es pot expressar i lluitar pels drets humans. Vull agrair també al Jordi Fernández, que és per mi un cavaller de les lletres i la cultura, que sempre t'ofereix el seu alè creador per ajudar-te. Ell és cultura a Terrassa, el Jordi Fernández, i a vegades em sap greu que molta gent no ho sàpiga veure, però és una gran persona i molt important per la cultura d'aquesta ciutat. I evidentment, abans d'agrair a l'Arrat, perquè aquest agraïment és molt especial també vull agrair-li a la meva germana, que està aquí, la Pepita. La Pepita forma part del llibre. Ella és més gran que jo, ella em va cuidar, ella em va estar sempre present al meu costat, de forma callada, submisa, en uns temps difícils, molt difícils. I ella segueix aquí i li vull agrair avui públicament tot el que l'estimo, que no hi ha hagut masses ocasions per dir-li. I finalment l'Arrat, què haig de dir a l'Arrat? Clar, l'Arrat és coautora d'aquest llibre, perquè sense els seus dibuixos, sense les seves il·lustracions, no seria el mateix. Ella ha interpretat molt bé el que jo volia dir, sense jo dir-li pràcticament res. Fins i tot és la creadora del títol, ho dic públicament. Per què? Perquè ella va triar el títol i de seguida vaig veure que l'havia encertat al 100%. Per què? Perquè ella va entendre molt bé els poemes, perquè ella és una poeta.